Que lo vols? Molt bé. Què tal? I no s'ho creien. I sort que ens ha vist. Sort que ens han vist fent... Nosaltres som conscients que la Diagonal necessita un nou model de transport públic sostenible, eficient i de proximitat. Volem que la nova Diagonal es converteixi en la columna vertebral de la nova xarxa d'autobús de la nostra ciutat. Avui el que venim a dir-los és que instal·larem el bus elèctric de 18 metres en aquesta nova línia, la Diagonal, des de Glòries fins a la zona universitària per prestar un millor servei als barcelonins i barcelonines. La continuació de la transformació de la Diagonal des del Passeig de Gràcia fins a la plaça de les Glòries, una reforma que serà similar a la que hem fet de Francesc Macià al Passeig de Gràcia i d'Alfons Cerdà quan va idear la Diagonal, la va idear com un eix, com una via de comunicació, però a més com un espai pel passeig i pel lleure. Desgraciadament, en part s'havia perdut i nosaltres ho estem recuperant i volem recuperar-ho a tota la Diagonal.